Hola, soc l'Aina Barca de la ONG Família Etauda. Des de l'any 2012 treballem a Nepal per oferir educació especial, fisioteràpia a nens i nenes amb discapacitat intel·lectual. A Nepal la discapacitat és entesa com un càstig diví. Aquests nens, la primera vegada que jo vaig anar ja no anaven a l'escola. Jo he arribat a veure nens tancats dintre gàbies i privats de qualsevol dret bàsic. I des del 2012 visc allà per fer possible que aquests nens puguin estudiar, puguin tenir una vida digna. Actualment tenim dues escoles, una a la ciutat d'Etauda i una a Katmandú, i tenim a 120 nens i nenes que s'estan beneficiant d'aquest projecte. Amb Gràcia Solidària cada any estem presents a la plaça Virreina, els dies, la segon cap de setmana de mes, i venem un munt de productes solidaris. Alguns dels productes que tenim estan elaborats pels nostres joves del taller ocupacional que tenim a Katmandú i a Etauda, i altres els comprem a una cooperativa de dones d'allà de Nepal. Tots els beneficis que s'obté de la venda serveixen perquè els nens i nenes amb discapacitat puguin seguir anant a l'escola. Així que moltes gràcies a tots els que passeu per aquí i moltes gràcies per col·laborar.